història és Santiago Forner. La novel·la, com explicava Josep, tracta d'aquests temes. Efectivament és una novel·la de ciència-ficció, per dir-ho així. I bé, jo, si he de ser sincer, no sabia fins a que tenia molt avançada la novel·la si era una novel·la per adults o per a, diguem, joves, adolescents joves. Crec que portava un 50-60% de la novel·la quan vaig decidir fer-la per a gent jove. I la veritat és que vaig fer relatives poques esmenes. Ho dic perquè veig que així predomina un públic adult i, en fi, jo crec que no hi hauria cap problema en que la llegirem perquè és una, diguem, una novel·la juvenil, però juvenil dels juvenils de 16, 17, 18 anys. Atorguem el Premi Marian Vayreda de prosa narrativa a l'obra titulada Ploreu per vosaltres, d'Antoni Carrasco. L'obra, com bé ha explicat en Carles, és un recull de narracions o de relats encavalcats per diferents personatges que van sortint i van explicant una història en primera persona, narrada en primera persona, però que encara que es puguin llegir de forma autònoma, s'expliquen millor si es veu tot com un mosaic que ha travessat per la memòria de la persona que ho explica i de la seva educació sentimental i personal durant moltes dècades